El darrer ple de l'Ajuntament de la Sénia, celebrat el passat dilluns, ha aprovat la moció per destinar una partida de 140.000 euros en forma d'ajuts a les entitats educatives, socials i també culturals del municipi. És intenció d'aquest Ajuntament facilitar suport econòmic a les entitats de caire cultural que realitzen activitats d'àmbit cultural al municipi. L'especialitat i la particularitat de les activitats que es porten a terme per part de les entitats locals fa que l'ajut que es concedeixi no es pugui atorgar per convocatòria en lliure concurrència, per la qual cosa s'haurà de regularitzar mitjançant un conveni subscrit a tal efecte. A més d'aquesta moció, també van aprovar per unanimitat una altra amb motiu del Dia Internacional dels Drets de les Dones del pròxim 8 de març. Són moltes encara les discriminacions, perjudicis i obstacles a superar, els objectius a assolir. Des de l'Ajuntament de la Sénia fem una crida a tota la ciutadania, a les institucions i organitzacions per unir forces i apel·lem a la gran aliança de totes les dones progressistes i del moviment feminista perquè juntes exigim governs feministes per avançar cap a una societat més justa i igualitària. Pel que fa a un tema d'actualitat, el consistori es va pronunciar a favor de l'alliberament del raper Pablo Hasél, tot i que sense unanimitat. A favor van votar els partits Futur per la Sénia i la Sénia Sí. En contra hi van votar Alternativa Senienca i Candidatura de Progrés.